Pere Mestres i Ventura ha presentat aquest dijous el llibre dedicat a Antoni de Gimbernat i Arbós a la Fundació Privada Redis, un entès de la medicina cambrilenc que va viure durant el segle XVIII i XIX. No només va ser cirurgià, sinó que també va transformar la medicina espanyola en l'època en l'àmbit de les hèrnies. Ara, Mestres i Ventura publica la seva biografia per explicar la seva trajectòria, però sobretot destacant la figura de Gimbernat i l'ambient on ell va treballar i desenvolupar la seva tècnica especial per a tractar les hèrnies. Els procediments que ell va crear a la universitat de finals del 1700 van perdurar fins a finals del segle XX i han marcat també la medicina actual. Ell el que va fer va ser que va estudiar l'anatomia de la regió on se produïen la majoria de les hèrnies i basant-se en això va fer una tècnica. Però està clar, estem parlant d'una tècnica de l'any 1768. Publicada l'any 1793. Ha passat molta aigua per l'Ebro, no?, des de llavors, i les tècniques han evolucionat, i avui és... Però és un record i és una base històrica que dona fonament a la ciència d'avui.